són MediaPro i la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i col·laboren amb la UPC en el projecte I3 Media. Llavors, primerament faré una mica d'introducció explicant la motivació del projecte i els objectius. La motivació d'aquest projecte és la identificació de càmeres per al posterior reconeixement d'objectes i persones, facilitant una mica el tasca al lloc de l'extracció de regions. Llavors, tenim un vídeo i seleccionem les càmeres de més interès. Llavors, l'extracció de regions només s'aplicarà a aquest segment de vídeo. És un projecte pensat per treballar sobre vídeos en entorns controlats, és a dir, que es coneix el nombre de càmeres i se sap que la posició d'aquesta càmera és fixa. Llavors, com poden ser, per exemple, vídeos de partits de futbol, vídeos de transmissions del canal Parlament o de notícies. Es tracta de la classificació, on cal donar una etiqueta de càmera per a cada imatge analitzada. I llavors això es fa a través de la comparació de les diferents característiques visuals d'imatges en format de descriptors d'imatge amb el pixel. Llavors, un dels objectius d'aquest projecte és la selecció dels descriptors que donin millors resultats per a cada vídeo. La classificació es fa a través de l'algoritme cada vegada més propers, el CANENA. Llavors, un altre dels objectius d'aquest projecte és la determinació de valor de configuració d'aquest algoritme, que és la CAP. Llavors, existeixen diversos estudis a nivell internacional sobre el reconeixement de conceptes semàntics i en aquest apartat faré una mica de resum d'aquests estudis trobats. Aquests estudis tenen la finalitat de generar resums televisius automatitzats o generar metadades per a l'indexació dels vídeos amb bases de dades. Llavors, aquests estudis parteixen d'una classificació de plans, és a dir, per després poder generar diverses aplicacions. En el cas de, per exemple, de vídeos d'anàlisis de telenotícies, es fan diverses aplicacions com la detecció del presentador, la segmentació dels vídeos en diferents notícies, les deteccions de cares, d'anuncis de diversos objectes. I en el cas de vídeos de futbol, es detecten repeticions, objectes com poden ser la zona penal i la gran audiència o la detecció d'esdeveniments com poden ser els gols. Aquests estudis també treballen sobre descriptors visuals de les imatges. En el cas dels vídeos esportius, es treballa sobre la regió del predominant, que en aquest cas seria l'àrea de gespa, i en l'àmbit de les telenotícies es treballa sobre la semblança dels histogrames de colors de les diferents imatges. Els estudis, hi ha una gran varietat de classificadors. Els classificadors són mètodes que identifiquen el glaç a la qual pertany una observació, llavors una imatge, una regió dins una imatge. Llavors, els classificadors trobats han sigut classificadors de llindar, gaussians, el CANENA, que és el nostre, o el Supervector Machine. A continuació explicaré com s'ha implementat l'arquitectura del sistema, és a dir, com s'han organitzat els diferents processos i dades. Això s'ha fet a través del sistema operatiu Linux amb diversos scripts i ha sigut una de les tasques més importants del projecte. Llavors, primer de tot, realitzar les anotacions normals de cada vídeo. Llavors, això es fa primer separant els diferents conjunts de dades que ens serviran per treballar el conjunt d'entrenament, que servirà per anotar els models de cada càmera, el conjunt de validació, que servirà per provar les diferents configuracions, i el conjunt de prova, que servirà per avaluar els resultats. Llavors, un cop feta aquesta separació, s'agrupen les imatges per a cada identificador de càmera. Llavors, això són les anotacions formals. Per una altra banda, s'extreuen de cada imatge
4 descriptors visuals, com hem comentat abans. Això es fa a través d'una aplicació que s'anomena Perceptual, que ha sigut implementada per un processar l'imatge, i llavors els descriptors que s'extrauen són 4, amb un descriptor de l'estructura del color, un altre de la distribució espacial del color a la imatge, un amb les diferents textures de la imatge i un altre amb l'histograma de contorns. Llavors, els models de càmera són una agrupació de totes les característiques de totes les imatges que són d'aquesta càmera. La classificació es fa a través d'aquest algoritme, del KNN. Llavors he fet unes quantes diapositives per mostrar el funcionament. Aquest algoritme cerca les K imatges més semblants a la imatge d'entrada i llavors adjudica a aquesta imatge la classe més nombrosa d'aquestes. Llavors aquí, per mostrar-ho, es mostra sobre un espai de 2 característiques, la imatge d'entrada, que està al centre, i 3 classes diferents. Llavors, per una K igual a 1, cercarà la imatge més semblant i llavors la classe serà aquesta, perquè és l'única que ha trobat. Amb una K igual a 3, cercarà les 3 imatges que estiguin més properes i llavors en aquest cas hi hauria un empat, però adjudicarà la classe que sigui la primera trobat. En aquest cas seria la mateixa que abans. I amb una K igual a 5, doncs cercarà les 5 mostres més semblants i llavors la classe més nombrosa seria la mateixa també. Llavors aquest és el gràfic del procés. Tenim el conjunt d'entrenament, que és entrenar els models de càmera. Tenim el conjunt de validació i sobre aquest conjunt determinem quins són els paràmetres de configuració que donen millor resultat per cada vídeo. Sobre el conjunt de prova realitza el mateix procés i aquest conjunt ens serveix per detectar els diferents resultats tant numèrics com gràfics. Llavors aquests resultats es presenten en aquest capítol d'experiments. Llavors, com he dit abans, per conjunt de validació es realitza una classificació per cada descriptor i per cadascuna de les cases en un rang de valors. Amb això podem esbrinar quins són els descriptors que donen millors resultats per a cada vídeo, quin és el paràmetre de configuració del classificador òptim i quines són les càmeres que ens donen més errors. Llavors, sobre el vídeo de futbol analitzat, disposàvem dels fotogrames extrets, que són de l'ordre d'uns 20.000, i un nombre elevat d'identificadors de càmeres, que en aquest cas són 10. Llavors aquesta taula presenta els percentatges en set per a cadascun dels escriptors i per cadascuna de les cases amb un rang de 1 a 10. La combinació que ha donat millor resultat ha sigut l'escriptor d'estructura del color amb una K igual a 4 i amb aquesta configuració es realitza la notació automàtica del conjunt de prova. A partir d'aquesta notació realitzem també experiments per determinar quines són les càmeres que donen més errors, com es presenta en aquesta taula. Per aquest cas, en el cas del futbol, tenim càmeres que donen bons resultats, que corresponen a càmeres de plans generals, i càmeres que donen pitjors resultats, que corresponen a càmeres de plans mitjos i curts. Llavors, per esbrinar a la font de les conclusions entre les diferents càmeres, hem agafat un 5% d'imatges aleatòries i s'ha observat quines són amb les càmeres que es confonen dades. Per exemple, per